El canvi de calendari, sovint en alguna paret de la cuina o a la nevera, és un dels rituals d'aquestes dades a principis d'any. Moltes editorials, fotògrafs i il·lustradors hi troben una bona plataforma comercial, sobretot de cara als turistes. Barcelona n'inspira una infinitat, alguns de ben curiosos. Audrey Hepburn a la Pedrera, els germans Marx al Liceu o l'alcalde de Bienvenido Mr. Marshall a la Generalitat. Són només uns exemples del centenar llarg de fotomuntatges que ha realitzat Víctor Colomer, tot relacionant les seves dues grans passions, el cinema clàssic i la fotografia. Vaig començar a pensar, aviam si a Barcelona puc posar una pel·lícula de romans, el Ben-Hur, i trobo l'Arc del Triomf, que més o menys és romà, i poso el Ben-Hur allà amb les quadrigues. Serveix Barcelona per pel·lícules de ciència-ficció, per pel·lícules de drama, per pel·lícules de dibuixos animats, el Toy Story, el James Bond, el Harry Potter, tot el que vulguis ho pots col·locar a Barcelona. Passejant per la ciutat, troba racons que l'inspiren, com el mamut del Parc de la Ciutadella, la cascada del mateix parc convertida en la fontana de la Dolce Vita o el castell dels Tres Dragons. M'agradava molt el Frankenstein i la seva nòvia fent manetes. Llavors jo vaig intentar trobar a Barcelona un lloc més o menys tenebrós i vaig trobar aquell lloc que és tenebrós però simpàtic a la vegada i em va encantar. Vaig pensar que el castell dels Tres Dragons era el lloc ideal on Frankenstein, si hagués vingut a Barcelona, hagués fet manetes amb la seva nòvia. Amb algunes d'aquestes fotos, en Víctor ha editat un calendari. Un negoci, aquest dels calendaris, que coneix bé la gent de l'editorial Triangle. Vam començar aquest format de calendari gran, amb fotografia de qualitat, i hem evolucionat amb altres tipus de formats, però sempre la fotografia ha mantingut sempre aquesta qualitat. Ara mateix estem ja preparant els del 2015, que en principi han d'estar ja a les botigues cap a Setmana Santa o abans, perquè pensem precisament en els turistes que potser ja se'l volen endur. Any rere any, Barcelona, el modernisme, Gaudí i la Sagrada Família continuen enamorant milers de turistes que tornen al seu país emportant-se un record de Catalunya en forma de calendari.